pense que la dona avui en dia no estaria així si no tinguérem referències científiques, encara que no pugui dir-te el nom de ninguna perquè en l'escola o en la facultat no ens han ensenyat ninguna dona de referència. Pense que això hauria de ser un paper important a l'hora de donar-li visualització a la dona en la ciència. Sí que tinc algunes professores de referència, sobretot me'n recorden la meva professora de matemàtiques en l'ESO, que em va transmetre la seva passió per les matemàtiques i avui en dia encara la tinc. També recordo els meus dos professors de tecnologia, de l'ESO i batxillerat, que sense elles jo crec que avui no estaria estudiant aquesta carrera. Vaig elegir arquitectura tècnica perquè per a mi era un nexe d'unió entre la creació d'edificis, l'artista i la ciència i la tecnologia, ja que vaig mesclar la passió entre la construcció d'edificis i les matemàtiques, la física, que sempre m'han apassionat tant en el col·le. Sempre s'ha pensat que la construcció és un món d'homes i vull animar tant a dones com a xiquetes a estudiar aquesta carrera per a que aquesta visió canvie i puguem dir que tant l'home com la dona té un paper fonamental en la construcció.